Poc abans de les 10 de la nit, hora en la qual ha entrat en vigor el toc de queda a tota Catalunya, els carrers de Granollers presentaven aquest aspecte. Carrers buits amb algunes persones tornant a casa després de sortir de treballar i repartidors a domicili fent els últims serveis. La mesura prohibeix estar al carrer entre les 10 de la nit i les 6 del matí i, a més, obliga a tancar tots els establiments a les 9 de la nit, amb l'única excepció d'aquells que fan repartiment de menjar a domicili, que només poden fer aquest servei fins a les 10 del vespre. Una nova mesura que torna a afectar directament el sector de la restauració. Se nos ha acabado pues la clientela, casi no nos llaman por el temor a esto, de que dice que no puede la gente estar en la calle, la gente casi no llama a pedir para comer. Entonces definitivamente eso tiene que haber un paro, tiene que parar esto y tienen que darnos una solución a nosotros como trabajadores de restaurantes, porque vamos a quebrar. No tenemos cómo subsistir, si seguimos así no vamos a poder. És una altra pedra més en el camí, perquè ja és complicat amb el horari que fem, que és horari reduït, només de menjar per emportar. A més, si ens tallen 2 hores de feina, doncs és molt més complicat tirar cap endavant, perquè els càrrecs són els mateixos, tant seguretat social, impostos, tot és igual. Va fatal, perquè, claro, si hago hasta las 12, 11 y media, y ahora con eso, fatal. Y encima aquí en Granollers no hay muchas entregas ni nada. Claro, es preocupante porque el fin de mes hay que pagar mucho y, claro, no llegas. Un sector que demana poder treballar amb les mesures de seguretat que han aplicat sempre. Dejarnos trabajar, que dejen entrar la gente, ya nosotros vamos a manejar como hemos manejado siempre nuestros controles de seguridad con la gente, el tapabocas, los guantes, el desinfectante, siempre. Primera nit de toc de queda a la ciutat, on la majoria de granollerins han fet cas a la mesura i no han sortit al carrer, i on els cossos de seguretat han informat a les persones que s'han saltat el toc de queda que poden ser sancionades amb multes econòmiques. Ara bé, aquesta primera jornada d'aplicació ha sigut pedagògica i en principi no s'han posat sancions.